Hola, molt bona nit, benvinguts i benvingudes un dia més a l'Opixtec, el vostre podcast de tecnologia i videojocs, de notícies sobre tecnologia i videojocs, perquè així vos fem un resum setmanal i no heu d'anar a buscar-ho, tot i que últimament hi ha moltíssimes notícies. Massa, jo tinc aquí, he tingut que fer una tria, disculpeu que m'estic quasi llicenciant en superior i he de acostumar-me a parlar bé. He hagut de requete que suprimir mogolló de notícies. Bueno, doncs amb aquest resum del resum que vos anem a fer avui, primer volia comentar un par de cosetes que no les tenim a la llista. Una d'elles és que se va fer la BlizzCon, que sí que vos vam donar les dates, i hi ha hagut molta informació. També és un moment per a dir que és possible que torni al World of Warcraft, ara que Activision Blizzard serà adquirida oficialment, encara no han acabat, però ja és oficial, bueno, ja ho sabeu tots, per Microsoft o Xbox. Així que ja podrem començar a fer la BlizzCon, confiem altres anys, però enguany me pareix que no ho vam fer perquè no estàvem així. Et robarà la vida. Bueno, me la va robar quan el 2005. I el corazón. El que passa és que m'he de posar al dia amb les expansions, però bueno, han presentat moltíssimes coses i a nivell de lore també han presentat molta cosa, però bueno. I que ahir vam estar al Cafè de l'Aula de Terrassa perquè vam fer un concert de rotllo jazz, perquè hi havia més estils, però jazz i videojocs. El professor de piano del Cafè de l'Aula de Terrassa va fer uns arranjaments en... Què hi havia? Bolero? Havia bolero? Els estils musicals parles? Sí. Bolero, bossa nova, jazz en si... i ja està. Zelda, Mario, Tetris, Final Fantasy 5 i 6, veig que va dir. Moltíssimes coses, una passada, la veritat. Bueno, la Simer xalava, era un... Bueno, m'ha costat esbrinar algunes cançons, francament. Jo, la mitja copa de vi inicial, ja després me donava igual tot. Així que... Pues bueno, amb aquesta intro donem per iniciat el podcast. Espero que la gent que us esteu escoltant, bueno, ja portem 7 capítols. Ei, més que tot el que vam fer l'any passat, quasi, És veritat, però bueno, aquí estem complint. Espero que la gent que ens esteu escoltant avui, ja sabeu que també estem gravant en directe a Twitch, a la plataforma de Twitch. I després podreu trobar-nos en les diferents plataformes on tenim el contingut. Si mos voleu buscar, mos trobareu, si no, doncs no. Bé, violista, anem a passar a la transició i començarem per l'editorial. Què portem d'editorial? Pues bueno, neix una plataforma, neix Lantern. La plataforma de la indústria... Lantern llanterna, no? Suposo que serà. La plataforma de la indústria tecnològica per a lluitar contra el ciberassetjament a menors, ¿vale? Online. Me piquen els ulls. No plores, dic, igual la notícia és tan impactant que t'ha donat... Home, és interessant, perquè, bueno, ja sabem els problemes que hi ha a nivell d'assetjament, de les raids, aquelles d'odi, que van haver-hi de posar moltes més mesures per a poder tallar aquestes raids d'odi, no? Pues, més l'assetjament, el ciberassetjament i el masclisme, tot, perquè al final és tot, que traguen una plataforma que pugui lluitar contra tot això, sobretot en menors, que són els principals consumidors de Twitch i YouTube i tot això, doncs me pareix una bona iniciativa. Pues bàsicament és que Meta, Google i Twitch, a més, per cert, de Discord, s'han unit i formaran part d'esta unió de companyies que per a detectar i combatir els indicis de comportaments delictius a les xarxes. És a dir, tot això que comentava la Simer. Ara resulta que les xarxes que més ho promovien, sense voler, suposo, resulta que ara s'han ficat d'acord per tal d'establir certes normatives, certs seguiments, a tota aquesta gentola que es dediquen a acosar, literalment, a assetjar als menors a les xarxes. Clar, jo suposo, i tinc en compte que té que ser prou difícil, tu que has viscut aquestes coses, entre cometes, dintre dels teus directes, té que ser prou difícil poder controlar literalment a tots els usuaris que comenten, que fan aquestes raids d'odi o burla o el que sigui, a Twitch, per exemple, té que ser fotut. No sé si pot ser a base d'algoritmes, potser es gestionarà... La veritat és que estic fora desorbitat, tampoc han explicat gaire cosa de la informació que hem anat trobant, i el que sí que queda clar és que, bueno, podem evitar forocotxes.
En este rotllo podem evitar fer Bueno, cotxes. és difícil, sobretot començant perquè Meta no és que respecte molt la intimitat, no? La privacitat dels menors. O sigui, comencem per ahí. Però bueno, és interessant que posen mesures en aquest cas. És difícil a qualsevol plataforma i xarxa social. Per molt que tu poses mesures, lo de verificar el teu compte de correu electrònic, lo de tindre moderadors i moderadores, lo de tindre paraules banejades, persones bloquejades, etc. És difícil perquè al final acaben tornant. El que passa és que no és lo o sea, no, l'entorn virtual de per si ja és un entorn tòxic. ¿Vale? O sea, és habitual la toxicitat al món virtual. Però què passa? Que quan una cosa és que parlem de majors d'edat, no? Que tenim la capacitat de defensar-nos i d'enviar-los a cagar, etc., és que de menors, però des de qualsevol vessant i tipus d'assetjament, perquè moltes vegades pensem que l'assetjament és a fer bullying, per exemple, però no. És a dir, que t'acosen, que t'assetgen, no? Amb insults, que te susurren, que te facin, que te diguen un desqualificatiu concret sempre amb el mateix desqualificatiu. Totes aquestes coses també és assetjament virtual, no? I també, en cas. redirigint una mica, lo que han especificat és que va una mica més destinat ja no a l'assetjament tal qual simple i pla, sinó derivant-lo una mica més cap a lo sexual, també. També em pareix bé. Però aquí anem a xocar amb un tema que va treure molta polèmica i va ser el cert contingut explícit Claro. de persones reals dins de la plataforma i per això se va crear la categoria del pool, swim o no sé què. Claro, però els menors dintre d'esta categoria no entren, no poden fer això. Sí, ara es veig sense tindre les mesures prèvies. Vale? Ara sí que s'han ficat dures. Clar, però inicialment ho van fer així, clar. Inicialment qualsevol menor podia accedir a un canal en el que tu donaves subscripcions, bits, diners literal, perquè una noia, perquè en aquest cas malauradament era major el nombre de dones que eixien fent aquesta pràctica, mullant-se els pits o alguna cosa així, no? Per tant, encara són el tema de les xarxes i de les plataformes és un tema que s'ha d'estudiar molt bé. I també he de dir que les legislacions actuals encara no estan preparades. No estan preparades. De fet, després parlarem de temes jurídics i de més. Doncs bueno, bàsicament, i resumint i tancant, Facebook ja diu que ha estat capaç d'eliminar més de 10.000 comptes d'aquest tipus, seguint els algoritmes i analitzant els patrons típics i habituals respecte a l'assetjament sexual que es pateixen en la seva xarxa. Altres, ja per acabar, empreses i grans tecnològiques que apareixen aquí, que no hem nomenat abans, doncs, bueno, estaria Mega, estaria Roblox, també. Roblox, cuidao, I Snap. Me pareix bé. De fet, Roblox és el principal focus de merda de temes de caire sexual, Jo, bueno, suposo que ho entenc i entre cometes, òbviament el masquito no estaria, la X ja és una X por algo. No li interessa, però no li interessa, anem a veure. El piulaporn, que li podríem dir ara, Quora també estaria, i el que m'ha estranyat, perquè sí que és cert que no és una xarxa a l'ús, però que Microsoft no estigui ficat en estos jaleos quan ells normalment sempre contribueixen. Suposo que arribaran després. He de dir que Microsoft sí que se pren en sèrio aquests temes i té els propis mecanismes, Pues això. Molt bé, pues bueno. Una cosa que voldria comentar. Dos. Mir al xat de Twitch mos ha posat un comentari que m'interessa molt comentar, que ha passat avui, o crec que va sair a la nit. Bueno, primer de tot diré, que en el cas de Roblox, que perquè vos féssiu una idea de la índole o fins a on pot arribar la influència de Roblox, és que una de les filles, crec que és de la Kim Kardashian, ¿vale? Jugava a Roblox un dia i anava amb la tablet i en un dels capítols del documental, bueno, el docusèrie que tenen de... Com se diu això? De que te segueix el dia a dia. Sí, bueno, el seu docusèrie de la vida, ja està. Reality vital. El reality show de les Kardashian, bueno, pues va arribar, tu hi pots comprar com NFTs, ¿vale? I coses així. Bueno, total, que una de les compres que hi havia era un vídeo de sa mare
de sa mare fent X coses, ¿vale? Per tant, que la Kim Kardashian va... Això és Roblox, Sí, que dius, sí, tu estàs venent la teua vida i aquest vídeo el va treure ta mare per fer-te famosa. Però és que estem parlant de que Roblox, que se suposa que és un espai, per on hi ha menors que juguen, de repent pots comprar un vídeo que és de la Kim Kardashian i resulta que surt el vídeo de la Kim Kardashian fent coses, no? Pues bueno, la Kim Kardashian va fer el que... Òbviament, denunciar i tot el que feia falta. I respecte a lo que ha passat a Twitter, Omir diu que s'ha discutit amb un masclista a Twitter i és que ha passat una cosa. Totes les que són videojugadores de fa anys... Ha passat una cosa que jo no m'he enterat i que hauria d'haver-me enterat. No, perquè vale. és a veure amb mi. Vale. Perdó. Pensa que tot és que amb mi. Quan parla així tan en pincetes, joder, perdoneu-me. És un tema serio que li ha passat a una coneguda meua i a la Claire. Vale. A veure, el tema, això. Ja m'has liat. Perdó, en resumides comptes, imbècils i malparits n'hi ha tot arreu. És que sempre fas igual. Perdone vostè, senyora Zimmer. No talles. Gràcies. El tema és que en Batallón Pluto, me pareix que es diu el podcast d'una companya de xarxes, una amiga de Claire, també va fer un comentari analitzant Metal Gear Solid, me pareix que era, si no m'equivoco. Nosaltres som molt fans en esta casa i el que dia abans, els videojugadors de fa anys i inclús ara que ha començat a descobrir el món dels videojocs i que ha jugat al Metal Gear, som fans de Hideo Kojima, però hem de saber que la cultura nipona sexualitza molt la imatge de la dona. Per què dic tot això? Perquè un dels anàlisis que han fet des del Batallón Pluto ha estat el parlar d'un videojoc que sí, que té anys, però amb una perspectiva del 2023. I en aquest cas, que a més va molt lligat en el que parlem de sexualitat, de contingut explícit i tal, podem veure, evidentment, que els personatges femenins són molt sexualitzats. Bueno, això ha petat a les xarxes entre que comentaris polítics, idees feminazis, tal. I diem que sí, que està clar que el joc és de fa anys, que també hem de dir que el del 2015 tampoc és que se salvarà molt. Però això no mos nega que puguem analitzar un videojoc amb la perspectiva del 2023. Zimmer, és que li treu punta a tot, jolín. I dir al 2023 que el videojoc de fa 8 anys o dels últims 15 anys és masclista, tampoc s'acaba el món. És una realitat, és un fet, és que quina tonteria. El que ha passat a xarxes, que tots els homes de bé, Machirulos! per diferenciar-los entre els homes de bé amb dos dits de seny, han s'enflama a totes les xarxes i dient-nos de tot. Bueno, jo he fet un comentari només i una persona m'ha contestat, però dia que estàvem criticant la llibertat creativa. I diu, sí, llibertat creativa és igual a sexualitzar, a cosificar a la dona. Llibertat creativa a base de sexualitzar i obtindre jugadors i obtindre el que siga, diners, en base de promocionar, en base a promocionar el cos de la dona en determinats aspectes. Però això és algo que també va passar en el seu moment amb els típics Tomb Raider. Vull dir... I després han canviat les coses, igual que després van a canviant. Selfas i tot això, anaven ensenyant mamella. Les mamelles que les meues. Vull dir que... Ens han dit feixistes, sí, també ens han dit feixistes. I el pavo m'ha contestat a Twitter dient-me que si volen... que només és una imatge de llibertat creativa per a guanyar diners. I li anava a dir, tio, m'estàs dient que sexualitzes la imatge d'una dona... Per guanyar pasta. Per guanyar pasta. Això és prostitució indirecta d'un personatge que has creat a propòsit i que si... Però Neu, n'hi ha un soroll... D'on està el soroll? Hi ha un soroll? Soc jo amb el cable? És que no ho entenc, lo del cable. Mai m'havia passat. Té rosa... El pitram. El pitram sexualitzat de la Zimmer i del videojoc li rosa... Ja no m'arribi. Buscarem Però no la tinc. Buscarem alternativa en este cable que li vaig comprar jo tot amorosament i que no funciona gaire bé. Bueno, i jo acabava, claro, és que Zimmer, heu d'entendre, benvolguts àudio i vídeo oients i vidents, que és que, claro, sexualitzar el cos d'una dona passa, però si tu sexualitzes el cos d'un home, com no li marques els ous, no sé jo en quin àmbit pot repercutir en el màrqueting
i en lo comercial del videojoc, i no sé si les dones es tirarien en massa a comprar el videojoc. Perquè, clar, si tu t'imagines el típic, treballant o lluitant en una batalla i se li cauen i se li veu la utxa, se li veu la guardioleta del cul. La cicatriu. Claro, tot això no ven. Però, clar, que tu li veigues la guardiola a una dona del seu pitram, doncs, o el seu cos una miqueta més marcat de lo normal, òbviament, tot això, tot sigue pels diners, home, que, jolín, és que si no l'economia s'afona... Bé, entengues el sarcasme, per favor. Apreciats matxirulillos de xarxes, que de cara no teniu ni trellat ni vos enfrentaríeu a aquestes persones que simplement s'han dedicat a fer una xicoteta observació respecte a l'evolució d'estos jocs fins avui en dia i atenent-se a la percepció social d'avui en dia. Bueno, i ja per acabar, només dir que van defensar que The Boss, vale, un personatge femení, dia que... De què vos queixeu? De què vos queixeu si la imatge de The Boss, una dona amb tot el picram així, tot marcat i tant, molt sexualitzada, molt cosificada, és de totes les virtuts que ha de tenir una dona empoderada. I dic, mare meva, que estan gastant l'empoderament femení per a dir que una dona cosificada, un personatge sexualitzat en un videojoc, és la imatge de tota dona que vols assumir i ser. I és com m'explotava el cap. Jo vull pits. Jo vull ser una dona amb pits. Això, Claire, gràcies. Jo havia llegit directament amb el nom de The Boss, el personatge i tal. No sé, molt heavy, molt heavy. Dic, no pots comparar una dona empoderada que ha trencat el sostre de vidre, que ha arribat a càrrec de tal, amb una dona cosificada, no? Que se sobreentén que està ahí per el seu cos, no? És el que vol donar a entendre el joc, no? Però bueno, en fi. Has vist quina editorial més ampla? I tu què paties? Sí, perquè no teníem molt clar. Com esta setmana no puc jugar res. De fet, no he fet ni directes perquè no tinc temps. Per tant, no he jugat a res. No. I per tant no vos puc fer una repassadeta de res, perquè de lo que vos puc fer repassadeta, que m'han donat una clau... Ha sigut una repassadeta als mongolos del Twitter. Està bé. Però no puc fer-ho fins a la setmana vinent. La repassadeta que em vos passo per la pedra. Vinga, va, anem-on. Vale, va. Sem a la següent. Oli! És un tema que donava per a molt periodístic. I ja se mos hem passat i tot. Ara anem a notícies. Ja no m'havien recordat, ni me'n recordava de les notícies. Has fet la transi o alguna cosa? Sí, he fet la... Jo és que no m'he donat compte perquè com me parlaves no sabia exactament com quedava l'assumpte. La gent que mos està escoltant avui, pues... La gent que ens està escoltant avui, gràcies per escoltar-nos, gràcies per suportar-nos, gràcies per passar-vos i com de costum vos acostumem a dir, valga la redundància, si no vos agraem, foteu volar, no cal que vingueu, per què teniu que passar, per favor? És que no sé si vos ha de dir tot, collins. Bueno, què tenim com a notícia? Diu que es presenta el primer tractat sobre dret dels videojocs, aspectes jurídics i de negoci. M'encanta este punt, violiste. Per què? Perquè l'Associació Espanyola de Videojocs s'ha ajudat a... Espanyol. L'estat espanyol. Pues ha presentat avui a la Biblioteca Nacional d'Espanya el primer llibre sobre drets dels videojocs i aspectes jurídics de negoci. I a mi és un tema que m'encanta perquè sempre el meu perfil laboral i d'estudis és administració pura i dura. I clar, m'encanta que se comence ja a legislar tot el tema de la indústria del videojoc, perquè estem parlant de que el 2023 encara no s'ha legislat, perdó, que no és la paraula, Se té llengua la trata. temes jurídics i de negoci explícitament per a la indústria del videojoc. Hi ha molt poc. Tinc una pregunta. A veure. Igual te fico un apreto. Però jurídics i de negoci van de la mà o jurídics atén als aspectes jurídics literals que inclou... En economia. Vale. Digues, a dir, no té res a veure amb l'usuari i aquestes coses, sinó relacionats amb el màrqueting, amb el comerç dels videojocs. El que parlàvem, doncs, dels aspectes jurídics i de negoci, jo crec que és una bona oportunitat també per ajudar als estudis independents, que evidentment n'hi ha grups que no es poden... Hi ha grups o estudis que no es poden permetre el tindre ja ho diré, una gestoria pròpia, tal. Ok.
i que estigui més específic també per a la indústria del videojoc, que és el que m'alegro. I jo, des de lo que us explicava, és que el meu vessant m'agradaria poder que arribi un dia en el que pugui treballar professionalment sobre això, no? Específicament. Però bueno, ja ho veurem. Què més tenim? GTA 6 ja és oficial! Mare meva, això sí que és un notición. O sea, tanta chorramenta, tant de rumor, pues ja és oficial. Xorramenta i rumor que porta almenys 4 o 5 anys, Vull dir, és com el guite del Sims 6. Sí, però enguany estava més potent a la història, Vull dir que el rumor era més fort. He de dir-vos que la imatge que jo he vist me sembla prou cutre, sincerament. Bueno, espereu-vos perquè de moment al desembre i dins del marc de les celebracions del 25 aniversari de la companyia Rockstar Games es publicarà el nou tràiler de la saga Grand Theft Auto. Jo crec que serà dins dels The Game Awards, que són al desembre. I on ho hem pogut trobar? Pues de manera oficial, sí, de manera oficial. Així ho dia el perfil oficial de X de la companyia, generant gran expectació i celebració entre les fans. Bueno, jo estic... Quines ganes! Poblador porno per als antics seguidors de X. Estic d'acord que no podíem viure sense el GTA, perquè... GTA X. GTA X. Bueno, a veure, no mos enganyem. El GTA és puro masclisme, ¿vale? O sea... Mira, atenent al GTA... No és atenent al GTA, però ho relaciono. Avui tenim una nova seguidora segurament al podcast i tu la tens a les teues xarxes. Una professora, companya meua de feina, que ha sorgit inevitablement la conversa i, bueno, possiblement, degut a la meva recomanació, faci alguna... torni a recuperar jugar al GTA 5 a veure què passa. Molt bé, bueno. Ens alegrem. Molt seguidora i molt fan de les sagues Uncharted, de les sagues Tomb Raider, com a tu, i me cachis la mar, me n'ha dit una concreta que ara no... No, eixa li he dit jo. Eixa li he dit jo. Eixa li he dit jo i estava molt animada a començar a jugar al videojoc. Bueno, pues que sapigueu també que fa un dia va ser l'aniversari de God of War Ragnarok. O sea, que un gran jocarro. Bueno, moltes gràcies a tota la gent que aneu entrant en directe a la gravació del podcast d'avui. Sí que haurem de fer tall aquí violiste amb el que ha passat abans. No, bueno, netejaré l'inici, tallaré el vídeo i ja està. Això és cosa meva, no patiu, jo tinc hores, me sobren les hores, no tinc temps per fer més coses. Bueno, a veure què m'has presentat al GTA 6. Què més tenim? Bueno, de rumors a realitat. La llegenda del Zelda es convertirà en una pel·lícula live action de la mà de Sony Pictures. Mira, parlant de God of War, Sony Pictures. Així que, eso. Això sí que vull una pel·li, del God of War. Estaria guapo. Bueno, ja la faran, no patis, que és que ja la faran. Bueno, així ho anunciava que és dimarts 7 de novembre el perfil oficial de Nintendo i, bueno, és un notició després de l'èxit de Mario. Així que estarem esperant. Que per cert, jo no l'he vist encara. A quina plataforma està? Peaches. Pets, els teus. Petxotes. Jo m'enric, ho sento. Faig aquests comentaris, però en veritat... més d'algú me podria fer algun comentari xungo. Sí. No està massa fi l'assumpte. ¿Segueixo? Sí. Pues venga, una masia virtual. Bàsicament que el Barça presenta Barça Games. Mare meua! La primera plataforma mundial de videojocs creada per un club esportiu, esperem que sigui en català, que tot apunta que sí, i l'objectiu és la unió entre els e-games i els videojocs, i veurà la llum a l'abril del 2024. La masia virtual tindrà l'objectiu de formar, gamers, tant els més professionals com els més ocasionals, i impulsar propostes educatives amb eixos com ara l'streaming, la producció, la gestió de xarxes socials i el broadcast. Vamos, lo que estem fent els creadors de contingut, anant a les escoles... Però pagat. En Poblet, i altres Gaming Cat i altres espais, però aquí ho faran gent que li pagaran un picao. Para, no critiquem... Pues podeu contractar, Això t'anava a dir, no critiquem abans. Ara imagina que reps una trucada i li diuen, escolta, senyora Símia, que és que volem que vingui a fer el mico aquí al Barça Games i que mos ensenya a gamisar. En fi, bueno, segurament tiraran de creadors castellanoparlants, segurament, tot i que la plataforma també serà en català. Esperem que caigui algun catalanoparlant, que jo espero que sí. Però bueno, estarem esperant a veure què és el que ens ofereixen. Level Up per què Level Up de la Steam Deck? Que és que bàsicament arriba una Steam Deck nova, no? I ja està. No.
Estic en contra de la definició de que arriba una Steam Deck nova. Vale, arriba una actualització com va fer la Switch en una pantalla OLED, una memòria més ràpida, un processador més xatxi i sincerament, una modificació física. Gràcies. Però això és una consola nova? No, no és una consola nova. Ah, vale. La gent pensa que és una Steam Deck nova. A veure, és una consola nova. Sí, anem a matisar. Han volgut fer un Slim de Play, no? És una... No, una Slim no. Una... Com ho diria? Slim més seria reduït? Pues una... Big Slim. No, és la OLED. És la OLED de Nintendo Switch, Però en versió Steam Deck, vale? És així. A veure, O sea, jo penso que li esteu llevant mèrit. Estic en contra d'esta definició que tu dius. Valve anuncia per sorpresa la Steam Deck OLED. Indico. perquè Indignat, posat aquí, indignat. No estic indignada, ¿vale? Perquè jo no la puc considerar una nova consola, ho sento. És una Pues si han canviat fins i tot els xassis, han canviat alguna part dels mandos, han fet un montó de coses. Han evolucionat l'Steam Deck original. Collons, Ja perquè està. fan les consoles? Una nova consola? Sí, perquè s'ha creat nova, però és una millora de l'anterior. Per tant, per mi no és una nova consola. Steam Deck digievoluciona en... A la Xbox Series X, això és una nova consola. És a dir, m'estàs dient que les Game Boys totes són evolucions, no són consoles noves? Per mi són evolucions. L'heu cagat. Ho sento, ja està. Ja està bé. Ja podeu criticar-me. Ja està bé. Bueno, què cosetes de la Steam Deck OLED? Pues que té un processador que jo... Nou, té un processador nou i una GPU nova també. Pues bueno, que me pareix superbé, però és una millora. La mare del No han canviat de generació. És una millora de la Steam Deck original. Mireu, vos ho vaig explicar d'una manera perquè aquí al xat ho estan explicant per a totes aquelles que no estiguen al compte. Diu, o sigui, que no han canviat de generació. Claro, no han canviat de generació. No, és un abuelo de 101 anys que li han canviat el cor, li han canviat el pàncreas, els budells, la meitat del cervell i la bufeta nova perquè pugui pixar tranquil. Què trobeu? Ja està, va. Seguixo que la Simmer puguen... A mi, si no me canvien de generació, és una millora de la consola principal, de la primera consola. I ja està, ximpum tracatrat. Bueno, tindrem una de 512 gigas que costarà 569 euros, que per cert tenim la PlayStation 5 a 400 euros, la DCD, Ja? la física, sí, ja l'han baixat pel Black Friday. I després la Steam Deck OLED d'un tera a 679 euros. Bueno, sortirà a partir del 16 de novembre a les 7 hores espanyola. Ha sortit fa uns mesos que va sortir la Steam Deck primera, fa uns mesos o fa un any ja. O sigui, no és una nova consola, és una millora. I any i mig també, Última notícia. Última notícia. No la tinc preparada perquè ha estat avui. Doncs, bueno, serà notícia improvisada. Podem fer una secció que es digui la notícia improvisada de la símia. Golden Joystick Awards 2023. Bueno, ha sigut aquesta vesprada, ¿vale? A hores abans de presentar aquí el nou capítol de l'Opixtec. Ha estat molt interessant perquè tenim el Baldur's Gate que s'ha portat molts de premis. Sí, vull una Steam Deck OLED, gràcies. Sí, jo també la vull, però és que primer va la PlayStation 5, perquè és que si no, no vaig a poder jugar a Silent Hill, violiste. És que estic emocionat, però a la gent que ens segueix i que ens escolta s'està plantejant que sóc una miqueta agressiu. No, sóc efusiu. Perquè jo fer els directes amb la meva dona me fica molt, il·lusiona molt. Però encara que paregue mentida, la Simmer, Simia per los amigos, no, que jo no anava a dir això, anava a dir que té molta feina. I com a feina que té, només puc passar estona amb ella quan fem un directe com ara. Però esas cosas no es digo en violista en directe. Home, a veure, això no és un canal de salsa. Groma. No és un canal de salsa. És groma. És divendres i estic molt feliç i m'agrada fer l'Opix de les coses com siguen, ja ho També sabes. hem de dir des de l'Opixtec que la setmana que ve mos espera una setmana Per què t'excuses? No, perquè aquesta setmana és un cap de setmana tranquil. Hauríem d'estar al Jerusalem Party, però aquí la Simmer no pot anar a la seva vida. Però la setmana vinent tenim moltes coses que l'Opixtec estarà ahí. Són uns minuts de qualitat, correcte, són uns minuts de qualitat. Bueno, I tant. dit això, anem a veure els premiats del joystick. Avui estem desvariant moltíssim. A veure, Què passa? mejor... Els premis, vale. És que dic, què passa? El millor joc de Nintendo de l'any. Legend of Zelda, Tears of the Kingdom... Legend of Zelda?
Això està claríssim. Vale. Que pot dir, hòstia. Que va, que... La millor narrativa. No pot ser que el Jedi Survivor no hagi guanyat. S'ho han dut el Baldur's Gate 3, que la veritat és que és un jocarro, però jo no el vaig a començar perquè no hi ha temps. Millor joc indie, el Sea of Stars, que a la comunitat catalanoparlant... Sea of Stars, things... Mira, si la Simmer canta. City of Stars... Espera, que estic buscant la teva pàgina perquè vull veure aquí. No accepto les cookies, neu a cagar tot el món. Golden Joystick Awards, esta és la lista de ganadores, vale. Millor comunitat, Baldur's Gate 3. Millor disseny visual, Baldur's Gate 3. Estudi de l'any, Larian Studio. Home, estava ahí Remedy, estava CD Projekt Red, estava Digital Eclipse, que vam parlar en l'altre programa. Millor expansió, Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Bien! Bravo. Nabo! Des d'aquí, preferim això que no el Power Wash Simulator. Per favor. No passa res. Visca els simuladors. Mejor juego multijugador, el Mortal Kombat 1. Calla. Però el Mortal Kombat 1 és el de tota la vida? O és una nova versió que han tret? Ah, el remake que van fer. Vale. Hosti, és que... Estava el Street Fighter 6, que este era nou, i estava el Diablo 4. O sea, m'estàs dient que millor joc multijugador és el Mortal Kombat 1 a diferència de l'Street Fighter 6 que ha sortit fa... Bueno... Mejor tràiler. Phantom Liberty, home, és que a veure, el tràiler de Cyberpunk del DLC era molt bo, però he de dir que Alan Wake 2 s'ho va currar també i donava caquita en el següent. Millor so Final Fantasy XVI, bueno, a mi el Final Fantasy en el que és so m'encanten tots. Virtual Reality és l'Horizon Call of the Mountain, que ja quan el van presentar era espectacular. Hardware, la PlayStation Virtual Reality 2. Millor interpretació, esto no ens interessa, aquí ho sento. El millor videojoc de PC de l'any ha sigut el Baldur's Gate 3, s'han portat ja 4 o 5 premis. Premios seguimos jugando, és a dir, després d'anys encara seguim jugant. No ha guanyat el Sims 4, però estava nominat. Hosti, No Man's Sky. I ha estat pel No Man's Sky. Hasta luego, Mari Carmen. A veure, que està ben joc, me recorda molt a Starfield, però... Ojo! Videojoc de l'any per a PlayStation, espera... Resident Evil 4! Bravo. Y espera, que se viene. Bueno, esta me parece una mica malament. Xbox Game of the Year no ha estat Pentiment, no ha estat Dead Space, no ha estat Hi-Fi Rush, ha estat Starfield. Que bueno, no, jo haguera preferit el Dead Space remake. Jo no opino. Jo carro de l'any. Jo haguera dit Planet of Lana, perquè lo bonico que és. Sí, no el vaig acabar, per cert. Vaig començar-lo en directe. Estava molt xulo, però jo no li donava joc de l'any, francament. Juego más esperado el Final Fantasy VII Rebirth, el Death Stranding, Stalker, The Vampire de Masquerade estava molt xulo. Bueno, hi havia 40.000. Mira el Metal Gear Solid! Bueno, Ultimate Game of the Year, Baldur's Gate 3... I ja està. La resta, Critic Choice Awards ho han dut l'Alan Wake 2, que me pareix bé. El millor joc de streaming, el Valorant. Per davant de Fortnite? Que fort. El Fortnite ha perdut, Pues jo tinc tots els alumnes que no paren de voler-me enviar invitacions per jugar al Fortnite. Bueno, Tiago, tío, tu ordenador es gaming, nen. I jo... I claro, o sea, pues, el vaig trobar d'oferta molt gaming, no sé si és... Bueno, sí, que sé que és gaming, però... Terme mig, és un terme mig i damunt pel Fortnite no me donaria per fer massa cosa. Perdoneu, però la gent que us esteu escoltant, però en el directe tenim la visita de Pitu Hype i em fa molta il·lusió, així que... Pitu Hype! Benvingut, estic molt contenta de tenir-te per... Welcome, Lepero. Fa un any que no el veig ni parlem. Molt malament, això. A veure, tornem-hi, perquè crec que ja està. Bueno, el Cocoon, el Cocoon, que segurament hi ha gent que li agrada, però... La peli, Cocoon la peli, home. Que no és la peli d'això. Bueno, doncs amb aquesta última notícia dels Golden Joystick Awards, que ha estat avui divendres, dia 10 de novembre, passem un moment de secció. I és que t'hem no sé si m'he pillat, no m'he pillat. T'hem pillat. Cague la mar. I on ha estat la teua cara?
No passa res. Disculpeu, audio oyentovidentes. I entrem amb el per si no t'has enterat. Este el podrem fer molt ràpid, no? És curtet avui. Sí o què? Sí, tira. El cronòmetre dona igual? T'ho sentit mig cop. Cague-l'ou. Només mig. Tira-li, va, no cronometre. Me tocarà fer edició que no tinc que fer, que no m'haveguis fer perquè no tinc temps. Collons! Serà el podcast més editat de tota la temporada. Bueno, va, per si no t'has enterat. Firefox es prepara per al seu major canvi en Android. Bàsicament, el que integrarà són 200 extensions ara, el mes de desembre, per a que tothom pugueu modificar l'Xbox d'Android com si fora un Vivaldi, bàsicament. La nova funció de Waze pot salvar-te la vida. Què passa? Doncs que acaba d'incorporar una funcioneta que avisa de la perillositat d'allí per on vaigues, dels camins per quals transita l'usuari. També, Google Chrome estrena una útil novetat. Pots esbrinar quanta memòria consumeix cada pestanya oberta a l'explorador de l'ordinador. Sí. Si eres com la Simmer, doncs se te fotria l'explorador. Així que ja te pot dir el Chrome què és el que has d'eliminar. Disponible GIMP 2.10.36. Diuen, si és l'última versió, abans del salt a la 2.30, que canviarien moltes coses que estan per venir. Millor Jim que Adobe. Ai, que l'Adobe. Bueno, també més enrevessat de tractar, però sí. Arch Linux s'estableix com a distro líder per al gaming i fa fora SteamOS, acaparant el 23,5% de la quota, inclús ha quedat per davant del popular Ubuntu, que només té un 13,6%. Lo curiós i lo interessant és que sigue i que la gent l'instal·le per a jugar. Jo viste que és el per si no t'has enterat. Ja està. Es comenta que el motiu del 25 aniversari de Half-Life, Valve ha estat actualitzant el joc secretament. Me muero. Ganes màximes. Ja teniu disponible a Steam la millor experiència de conducció arcade del 2023 amb el Super Wooden GP2 de Bijou d'Agidi, que Claro. no us coneixia, ho sento, ignorant en aquest tema, però que avui s'ha llançat al mercat en català gràcies als companys i companyes del projecte C Trencada. I fins aquí el per si no t'has enterat. Santiago. Ara no s'ha sentit. Esto sí, tranquil. Passem a les notícies més tecnològiques. Tecnològiques i avant que tampoc mos estressarem gaire, així que... Abandonarà Android. En sèrio? Però té un motiu. Sí? Abandonarà Android Amazon? En sèrio? Amazon. Amazon... Bueno, bàsicament l'únic que farà el senyor Amazon és que passarà doncs, els seus dispositius, doncs, lo típic que acostumen a fer avui en dia les grans multinacionals tecnològiques, i és que, basant-se en un Android lliure, adaptaran i desenvoluparan el seu propi sistema operatiu i posaran o el ficaran als seus dispositius. D'aquesta manera no dependran de Google ni dependran d'altres alternatives més privades. Ja veus. Ja està. És a dir, tots aquells que tingueu un Fire TV, un Android TV, perdó, un Fire TV de televisió de... Ui, que la lio. Home, a veure, nosaltres tenim moltes coses d'eixes, per tant, la gent que ja estem introduïdes amb tot el que és la tecnologia d'Amazon, doncs serà més fàcil, no?, la transició. Les tauletes, les pantalles intel·ligents, tot, absolutament tot, redissenyaran Android, faran el seu propi sistema operatiu basat en AOSP i palante, ja van, que s'ha dit. L'alternativa d'Amazon al GPT-4 es diu Olympus i promet ser molt més potent. Bàsicament és que Amazon no vol quedar-se darrere. Recordeu tothom, suposo que tothom coneixerà el xat GPT-4, el 3 i el 2 que els han precedit. Doncs, bueno, està desenvolupant Olympus. La diferència, ojo, la diferència és que es va flipar, el xat GPT-4 se suposa que utilitza, doncs, 775.000... No, mentira. El xat GPT-3 utilitza 175.000 milions, ¿vale?, de qüestions algorítmiques, ¿vale?, d'informació i qüestions algorítmiques per tal de poder processar tota la informació i contestar i respondre a les nostres preguntes. Doncs, bueno, el xat GPT-4 compta, si no m'equivoco, amb 1 trilió. Però és que l'Olympus de Google, perdó, de Amazon, és que ja no sé ni el que dic, n'hi ha tants, és que després ve l'altre.
l'Olympus d'Amazon compta amb 2 trilions de paràmetres, vale? D'algoritmes i qüestions diverses informatives per tal de poder traure i les preguntes més encertades que puguen... Vamos, profes, prepareu-vos. És per a flipar. La veritat és que és molt curiós perquè, clar, és a dir, el fet de poder utilitzar una enginyeria, o sigui, una intel·ligència artificial per a fer tot, absolutament tot, fa temoreta. Però bueno, ahí està l'assumpte. I continuem amb ChatGPT, perquè Samsung s'enfronta a ChatGPT i Google Bard. Samsung Gauss és la IA que arribarà al Samsung Galaxy. Doncs, bueno, bàsicament tot va d'intel·ligències artificials, poc més a afegir. Acabem de parlar d'Olympus d'Amazon, doncs Samsung no es vol quedar enrere i fa temps que ja està desenvolupant el seu propi ChatGPT, que també competirà amb Google Bard, que és la intel·ligència artificial del propi Google. Poc a dir. En principi, diuen que es començarà a implantar en els propers Samsung Galaxy de la sèrie S24. És a dir... Aquí ja queda poquet. Sí, ja veurem quin és el plan que portaran. I continuem amb Fedora i el gaming. Doncs, bueno, atenent al 25è, si no m'equivoco, aniversari de Fedora, 25è o 20è, ara tinc un dilema aquí, doncs, bueno, Fedora s'especialitza, aprofundeix amb la seva paqueteria i concreta encara més les seues capacitats gamings pel que respecta a la nova versió. Es postula amb un kernel 6.5, bueno, n'hi ha 1.548 paquets RPM, 106 paquets de Flatpak ja incorporats. Bàsicament el que estem davant és d'una gran actualització del sistema operatiu d'aquesta distro Linux Fedora, fins i tot actualitzant amb... No, mentira, continua amb el KDE Plasma habitual, però ja adaptant-se i encarant-se cap a el gestor de finestres Wayland que tot el món últimament s'està ficant al dia. Bueno, com sempre tenim a Pitu amenitzant el xat de Twitch. Mos dedica bones paraules i la gent que mos esteu escoltant espero que vos estiguen agradant la tria. Abans de passar a la següent notícia del violista, recordar-vos que podeu deixar-nos les vostres inquietuds, curiositats i notícies que vos interessarien que parlarem a l'Opixtec als comentaris de YouTube, que recordeu que tenim l'Opixtec de canal propi. Passem amb la IA, però ara una cosa molt més xunga, vale, si ho pensem bé. El Human AI Pin. Què? Vale. Ai, jo t'havia donat l'entraeta. Vale, pensava que anaves a llegir el titular més llarg. Que com ja diu coses, ja diu coses el titular... Bueno, doncs, bàsicament és un dispositiu sense pantalla que es fica a mode PIN, és magnètic. Aquest dispositiu el que ens permetrà és no dependre del telèfon mòbil com habitualment ho fem, i en les tasques més bàsiques que solem utilitzar el telèfon mòbil o l'smartwatch tindrem aquest PIN. Podrem llegir missatges reflectits a la nostra mà. Que fort. Podrem, juntament amb la sincronització amb els auriculars, escoltar els missatges. Podrem, no sé si escriure, encara no ha quedat clar. La qüestió és que aquest xicotet dispositiu ve donat i ve desenvolupat per una companyia fundada per 2 exempleats d'Apple. Vale? Que fort. Poca cosa més, és bàsicament un nou concepte de dispositiu personal. Tenen la intenció de que el futur sigui en contacte directament sense haver de treure el telèfon de la mà. És com les típiques ulleres de Google de l'època, no sé si ho en recordeu. Doncs el mateix però en un format PIN i reflectit tota la mà. No cal extendre. Jo voldria comentar una coseta d'aquí, perquè resulta, si no m'equivoco, que Apple prèviament ja estava treballant en un projecte així. I també en temes de seguretat, perquè a mi tot això de tecnologia me preocupa molt el tema de seguretat, tot i que la gent que ens dediquem a publicar xarxes i tot això, al nostre dia a dia ja tenen tota la informació a vida i por haver. Però bueno, el tema és de si mos graven, perquè també té càmera de vídeo i també micro. Si mos graven en una conversa sense el nostre consentiment. I tindrà dos llums. Això. Una verda, que se veurà, perquè a més serà com mig dit gros, vale? Així un ovalat i estirat, que de color verd, que indicarà que estan gravant, i si és de color taronja o groc, El micro. el micro, que està gravant. I seran els indicadors.
però tot això, estos indicadors són totalment modificables per l'usuari, cosa que se suposa també passa amb els telèfons mòbils, però que no s'acaba de complir. Mira, és una de les coses que hauria d'estar legislada. Com els ponts dels vehicles d'emergències, les llums dels vehicles d'emergències i tot això, perquè si la gent no es confon i sap que aquest color és indicador de... Doncs bueno, a més d'això, de poder-lo sincronitzar amb el telèfon, de poder-lo sincronitzar amb els nostres auriculars, portarà 2 micròfons, portarà un xicotet altaveu per a escoltar, amb els auriculars nomenats, i tindrà connectivitat LTE i 3G. Què dius? Per què 3G si ja tens LTE? Que és... Però bueno, és igual. Ahí queda. Bueno, esperarem a veure si el podem comprar. Tenim data o no hi ha data? No n'hi ha data, segurament començarà a sortir tot mitjançant un Kickstarter, alguna cosa semblant, i el que sí que queda clar, doncs, bueno, és que hi haurà molta gent que estarà emocionada en això. Personalment no em crida, però ojalà poguérem pillar. Ah, sí, el que sí que n'hi ha és preu. A veure. 700 nyapos. Home, a veure. 700 euros. És... Que és una passada, en veritat. $699. Compta uns 800 euros aquí. I no n'hi ha data de sortida, però el podeu reservar als Estats Units des del 16 de novembre. 16 de novembre. Sí, però bueno, T-Mobile... Això de la tarifa, perdona, és veritat. He estat llegint que a banda del preu Sí. hi haurà una tarifa d'uns 20 i pico euros, Al mes. $20 al mes, que se suposa que inclourà els serveis de telefonia. Què dius? Perdona? Però si tinc el meu telèfon, pa què jo vull... Doncs bueno... Bueno, la intenció és que ho tinguem tot ahí. Igual ho plantegem com un aparell independent del telèfon. I no per a relacionar-lo amb ell. Bueno, i tenim alguna coseta més de tecnologia triada per aquesta setmana? Doncs passem a la següent secció. Tenim agenda molt curta, Agenda Express. així que la farem rapideta. La veritat és que encara ens costa una mica, però tenim una catalana i una activitat també valenciana. He de dir que s'aproxima el 25N i estan començant a haver-hi molts esdeveniments o preparant molts esdeveniments i cursos relacionats amb el tema del ciberassetjament. Dir-vos també que les trobades de DeviCat ja comencen i per si no arribem a l'Opixtet ja vos anunciem que el dijous vinent és la primera, perquè vos aneu apuntant i tractarà sobre la internacionalització molt lligat a la primera notícia que teníem de videojocs a nivell empresarial i jurídic. Tenim Mollerús a l'Amparty que ha començat aquesta setmana i que serà el 9, 10, 11 i 12 de novembre. Porten ja 16 edicions, una passada, però bueno, si passeu per allà ja sabeu. Tindrem allà a Game Sports Electronics i Saga. L'esdeveniment de Territori Gamer de Foios comença aquest divendres 10 de novembre. Foios, per si no ho coneixeu, és del País Valencià, sud de València, i en res, és una iniciativa del Departament de Joventut que la veritat és que porta molt de temps fent-se, un parell d'anys fent-se, que va començar per una petita trobada gamer i al final se va començar a fer més gran i amb el suport de l'Ajuntament, evidentment. I també tindrem moltes més coses a finals de novembre al País Valencià que ja vos anirem dient. Sí. I on diste, passem a les... Curiositats. Hola, què tal, Caracola? Tenim moltes curiositats, Violiste. Pues les faré ràpides i ja està. Vinga, va. ¿Vale? Bueno, un pacient retorna... O sea, un pacient de Parkinson li retornen la capacitat de poder caminar. Això em posa una pell de gallina perquè és tan impressionant, aquestes coses. Veieu, les tecnologies per això, guai. Pues bueno, se suposa que és la primera de moltes, un neuroimplant que se li ha aplicat a aquest senyor arrel d'una malaltia degenerativa que tenia des dels seus inicis, si no m'equivoco, li ha permès restablir les seues capacitats motores i nervioses per tal de poder caminar. Doncs bueno, ara amb fisioteràpia es pot tornar a... Bàsicament, un quart de segle després, si no m'equivoco, pot tornar a caminar, tornar a fer la seva feina. Això és una bona curiositat. Això és una molt bona curiositat. Després en tenim més. Doncs bueno, bàsicament el James Webb, el gran telescopi fantàstic... Violiste que t'interrompisque, però te dones compte que, exceptuant aquesta del pacient de Parkinson, sempre que portem curiositats són relacionades amb l'espai? M'encanta, però és que és molt heavy.
he de dir que m'agrada l'espai i que les coses curioses que trobo són així. Ja sabeu qui troba les curiositats. Perdó, és veritat. Surt així. Bueno, bàsicament que el James Webb ha ficat amb potes amunt, vale? tot del revés, de l'endret, que li diuen, la concepció de l'univers primitiu, bàsicament perquè ha rebut les imatges d'una galàxia bessona, en el que és la Via Làctea. Que fort! Sí, exactament igual, però més xicoteta, lo qual sopesen diversitat d'hipòtesis respecte a l'evolució de la nostra galàxia, que òbviament és més vella. Per altra banda, hi ha imatges molt xules, per cert, que podeu consultar a la pàgina de la NASA o a les pàgines d'on siguen corresponents. Després, què més? Després del James Webb tenim les primeres imatges de l'Euclid, val? Un telescopi espacial europeu, 100%, en el que està buscant, i vos vam informar fa unes setmanes enrere, en un altre capítol i en un altre podcast, de que buscava matèria oscura per el nostre espai, pel nostre univers, ja comença a emetre i a enviar les seues primeres imatges, també espectaculars i molt recomanables, per tal de poder gaudir de l'univers des d'un punt de vista diferent a l'habitual James Webb, diferent al Hubble, per exemple. I vos recorde que la NASA fa directes a Twitch i que moltes vegades podem veure en molt bona qualitat els viatges espacials, I sempre ho dic. I que ja tenen activa la plataforma NASA Plus. Ja farem algun directe especial, no? Mirant algo. Estaria xulo. I finalment, una curiositat que a part del neuroimplant que vos he comentat abans, me sembla genial, i és que la setmana passada vos portàvem la gran curiositat d'un asteroide, que no era un asteroide, n'eren dos, val? No sé si vos recordeu de la sonda Lucy, que va investigar diversitat d'asteroides al llarg i al voltant de Júpiter i de no sé on més. Se viene. Doncs, bueno, bàsicament resulta que aquest asteroide no és que sigui un asteroide amb un petit asteroide orbitant, com us vam dir la setmana passada, que també, sinó que aquest doble asteroide està orbitant encara un asteroide més gran. I Lucy ha captat això. Allunyant-se, de sobte han trobat que aquests dos asteroides estaven en òrbita al voltant d'un altre asteroide. Doncs, bueno, l'asteroide Dinkiness, que és el que comentàvem la setmana passada, ha resultat ser més curiós i més entremaliat, no? I més rebeldillo de lo que mos pensàvem. Que fort, A mi aquestes coses és que m'enxissen. Pues bueno, aquesta era l'última curiositat de l'última secció de l'Opixtec d'avui. Mos ha quedat pendent la repassadeta, però esta setmana no hem jugat a cap joc nou. Este cap de setmana igual fem algun directe per avançar i tancar alguns videojocs, com el DLC de Ada One, que avui he vist algunes cosetes i no me volia menjar spoilers, però ja sabeu com són les xarxes. Violista, no sé si vols dir alguna coseta més, però... Jo estic servit. Gràcies a tothom, gràcies per passar-vos. Benvingudes, benvinguts. Adéu. Moltes gràcies també a la gent que ens esteu escoltant. La setmana que ve tenim una agenda molt apretada des de l'Opixtec i des de Cimer Valenciana, així que vos aprofite per a dir-vos que vos seguiu a xarxes. Molt bona nit! Adéu. Ciao!